Parlem de teatre amb un home de veu inconfusible. Actor, dos fills. Lluís Marco protagonitza Litoral al Teatre Romea i hem vingut a veure el seu litoral particular, Badalona. Era una tarda grisa. Però és el color que a mi més m'agrada, o sigui, sobretot a l'hivern, aquells matins que un se lleva una mica així, sense ganes de quasi res, vens aquí, escoltes un ratet al mar i t'entren ganes de tot. L'aprofites, aquest mar, no? Sí, molt. L'aprofito per mi, personalment, i després per treballar, perquè hi ha molts dies doncs, que surto amb la motxileta, em poso el text, camino un rato, faig allò, alguna exercici, i a partir d'allà, davant del mar, començo a consultar la paraula escrita. Aquí ets Sant Lluís Marco, però també ets el fill de la safranera, no em sembla? Ah, això t'ho he de dir algú, perquè algú m'ho ha dit. Algú m'ho ha dit. Sí, perquè el meu avi, quan va venir de Múrcia, venia a safrà, i llavors la meva mare era la safranera. Llavors van tenir una parada al mercat i jo era el fill de la safranera. I venia a safrà la mare, també? La mare venia... No, tenia una tocineria. Llavors era l'avi. Ella era la filla de la safranera. Llavors ella era la safranera i jo sóc el fill de la safranera. Quants anys tens? Tu ara estàs sent cada nit al Romea, fent aquest litoral imponent, que és de dimensió universal, però realment té connexions també amb aquest... amb aquest mar que tens a prop, no? Per mi les té totes, perquè el meu personatge, que està mort i que vol ser enterrat, i el fill el porta a enterrar al litoral, al mar... Oblida tot el que vindrà. I el meu final, que té una poètica extraordinària, quasi totes les frases que fan referència al mar, em sembla que les vaig visualitzar molt ràpid, no les vaig memoritzar tan de pressa, però les imatges se'm van fer de seguida, això de sentir la remor de les onades, més molt proper, no? I que s'entrellacen elles per arribar a la riba, o sigui, sentir les onades sospirar, com un sospir. O sigui, les imatges se'm van fer molt ràpides per poder explicar aquell text. Ja t'has après el nom de l'autor? Ara sé, Moabat. Majdí encara no em sortia, el Moabat ja sí que em surt. Escolta, la comparació amb incendis us ha espantat, us ha posat més pressió de la necessària, us ha ajudat, és bo o és dolent? Què ha passat amb aquesta relació d'aquestes dues obres? Jo crec que és bo, n'hi ha qui pensa en el contrari. Jo crec que és bo, perquè Incendis va ser un èxit i aquest autor va comunicar d'Incendis Litoral i les altres que té. És a dir, t'ha d'agradar, és com si vas a veure Mozart, segurament si t'agrada una peça t'agraden dos més. Escolta, estàs al Romea, que em sembla que és un teatre, on va ser un dia una filla del mar amb el Balbel, i allà rondava ja la teva filla, no? Allà la meva filla no sabia si volia ser actriu, i jo per treure-la del convenciment que ho fos, perquè no volia que ho fos, li vaig demanar al Balbel que faltava figuració i que sortís a fer figuració. I va fer figuració durant 3 mesos, i a partir d'allà em va dir, pare, vull anar a l'Institut del Teatre. O sigui, que vaig condemnar-me jo mateix. La mala sort va ser que es va trobar amb la Rosa Gamis, i amb la Pinyón, i amb la Calbó, i me la van enverinar. Sí, la van matar. Elles són les culpables. Elles són les culpables, perquè la van atendre tan bé, pobreta. Juga amb mi, m'estiren els ulls per divertir-se! Ai, un altre cop, ràpid, posa les mans aquí! Que maco que es quedés prenyada fent aquella funció de l'espera, no? Exacte. És divertit que es quedés prenyada en aquells moments. A mi em va fer una mica de por, perquè deia bastantes salvatjades. Era una dona que no volia tenir aquell fill. Era un embaràs no desitjat. I ella anava amb una criatura a dintre dient, no t'estimo, no et vull. Jo li deia, cada dia quan acabis, agafa't la panxeta i digue-li, tranquil, que no serà això. La teva veu és la veu del Marco, no? És la veu de Lluís Marco. Sí. T'ha servit per fer doblatge, t'ha servit per singularitzar-te, segurament. La saps definir? Sí, és una veu que igual... de dolor i d'alegria. Jo la definiria així, m'ha fet patir tant, però la faig servir per riure molt, perquè rient també m'he quedat afònic. És a dir, és com una barreja del que ha sigut la meva vida. Com diu l'Alan Poe, un fino tejido de dolor i alegria, doncs la meva veu és dolor, perquè hi ha dies que ni volent surt, hi havia èpoques que quan parlava la trencava perquè fumava molt, i de riure també moltes vegades m'he quedat afònic. O sigui, l'he fet malbé jo. Però fumant o maltractant-la, o no col·locant-la allà on diuen els... Per falta de tècnica, jo soc autodidacta, llavors jo vaig fer en una època molt de teatre independent, el que seria anar a les sales off, érem els que anàvem amb els decorats amunt i avall,
I llavors no tenia cap tècnica i evidentment m'he fet molt de mal per aquesta vehemència de voler la veritat, de buscar la veritat. La veritat, se'm portava mitja corda vocal i ha arribat un punt que a partir dels 40 anys la veu, quan fa ja callositats, o et posen amb làser i te'ls treuen els callos, amb la qual cosa, si te'l treuen et pot deixar una altra veu. I llavors li vaig dir al metge, si em passa això el mato. I s'han quedat aquests callos. I aquests callos ja fan que ara sí que tinc una mica més de tècnica. Els dies que s'enganxen les mucositats amb els callos i no volen parlar, la faig anar com puc, però ja la trec. I per això de vegades... Però hi ha gent que m'ha parat dient, l'he conegut per la veu. I jo estimo el doblatge perquè em va ensenyar molt de cine. Jo tot el cine que he pogut fer jo després com a actor, he vist els bons i els mals actors. És a dir, quan treus el so d'una pel·lícula per doblar-la, notes molt els actors dolents. Es veuen molt, molt, molt. Com es veu un actor dolent? En petites coses. Per exemple, tu treus el so i l'actor dolent, abans de començar a parlar, diu en acció i fa... I tu, quan vas a doblar-lo, tens que fer... I mai ho faries, o sigui, quan un comença a parlar amb la boca tancada, petit, algo. Ens hem parlat de la Marta, falta el Carles, que és... Sí. Encara juga o no? Ara està de segon, al Manresa, està d'entrenador, està de segon entrenador ja. Està bé perquè és feines que aparentment són molt allunyades i al final... Hi ha part del ritual que és el mateix, no? Sí. Que és una pista central, un públic, una concentració, una funció del que dura un partit de bàsquet, moltes no? Moltes coses. A més, va molt lligada. Jo recordo l'època meva, aquest aficionat, que jo estava... L'entreno, no? Al Sant Josep, l'entreno. Llavors, o sigui, jo la gent de bàsquet la vaig fer venir molt al teatre, perquè en aquella època els jugadors de bàsquet eren estudiants, no eren com els del futbol, era gent, el Ramiro de Maestu, venien de col·legis, i la majoria és que són metges, ara ja no, ara ja tots són això, deportistes. Però té molt a veure la disciplina, els assajos, el públic, el pànic escènic. El nostre és davant del silenci, el d'ells és davant del soroll, perquè fotre l'embonaro d'aquells des de 7 metres, amb 15.000 energúmens dient-te de tot, costa entrar-la. I s'espanten, igual que nosaltres. Estic molt emprenyat en aquest moment. Crec que després d'aquests 30 i pico d'anys de democràcia, és impossible que els nostres polítics no hagin après a respectar la cultura com una partida més de la societat tan necessària com la sanitat i com l'educació. I en aquests moments que protesta la gent per menjar, que protesten per la sanitat i que protesten per l'educació, el món de la cultura s'ha quedat com més petit i quasi ens costa aixecar la veu, perquè clar, si no tens per menjar, doncs t'estàs d'anar al teatre. Però és que és el propi estat el que se li ha de protestar perquè la gent, igual que menja un tros de pa, pugui menjar un tros de Shakespeare. Molt bé, gràcies, Lluís Marco. A tu, moltes. Gràcies.